Sí, la Greta té tota la raó. Casa nostra s'està cremant i hem de fer el que sigui per aturar aquest foc. Nosaltres, per lluitar contra l'emergència climàtica, hem decidit fer allò que fem millor, cantar. I per això estem assajant l'òpera Greta i els Triomans, una obra que Veus us presentarem el 28 i el 29 de març al Teatre Auditori de Granollers. Ens agradaria molt que ens hi acompanyéssiu. Entre tots hem d'aturar el foc.